A Gandia, la Safor Valldigna, hi ha una llegenda que parla de Maria la Xata, una gandiana d'esvelta silueta i un geni de lleona consagrada, famosa en tota la Safor i part de l'estranger, que ben prompte se n'anà de casa. De poble en poble arribà a Trujillo, ciutat caserenya emmurallada entre els rius Tajo i Guadiana, on va conèixer un jove criador de porcs, extremeny, de fort caràcter, i lletrat i pobre, però altiu i valent. Aquest criador de porcs va deixar el poc que tenia i, junt a la seva vella esposa, emprengueren camí cap a Toledo, ciutat imperial, on es varen enrolar en les tropes de Gonzalo Fernández de Córdoba i lluitaren en les campanyes italianes. Al tornar victoriosos i no tindre un altre treball perquè no hi havia oposicions, es dirigiren cap a Sevilla. Allí aconseguiren una plaça en un dels vaixells que s'enfilaren cap al Nou Món, una terra de promeses per a totes aquelles persones ambicioses de riqueses i poder junt a un grup d'idealistes i aventurers. Salparen el 1502 i al poc de temps d'arribar a terres americanes, Francisco Pizarro i Maria la Xata es feren famosos pel seu coratge. Com sol passar en les històries, a un el feren governador, capità general i avançat de les noves terres conquerides, i a l'altre la tornaren invisible i relegada. En aquesta ocasió, a una llegenda desconeguda. Fou el 1531, quan arribaren al cor de l'imperi Inca, que patia una guerra civil. Els espanyols es posaren a favor de Huáscar i amb els seus canons i cavalls sembraren de terror aquestes terres i aconseguiren capturar a Atahualpa, emperador dels inques. Per aconseguir la seva llibertat, els va oferir una habitació farcida d'or i Pizarro i Maria acceptaren immediatament. S'enviaren missatgers a totes les parts de l'imperi per a la col·lecta, que en unes setmanes fou completada, doncs de totes les valls i terres altes els indis aportaren tot el que tenien. Organitzaren una caravana capitanejada per Cacheuta per aportar els tresors que pogueren tornar-li la llibertat al fill del sol. Però l'impulsiu i desficiós Pizarro va matar Atahualpa en contra del criteri de Maria la Xata i enviar els seus soldats per a capturar la caravana de riqueses. Cacheuta es va assabentar i les va amagar de forma que els espanyols no les trobaren. La lluita fou desigual, però molt encarnissada, i resultaren victoriosos, una vegada més, els espanyols que continuaren buscant i buscant fins trobar el tresor. Era immens. Ocupava la vall sencera. Tanmateix, a l'intentar agafar-lo, tot l'or es va transformar en aigua calenta, on s'ofegaren els soldats com si foren un condiment de la sopa. 500 anys després, aquestes aigües termals a cel obert continuen sent un tresor per als trataments reumàtics, bronquitis i per activar la circulació sanguínia, a més de relaxar les tensions i el cansament. Les podeu trobar a Cajón, amb A Grande, a 135 quilòmetres de Malargüe, en direcció al Pas Internacional El Pehuenche, Mendoza, Argentina. Moltes coses podem aprendre d'aquesta narració, però possiblement és el final allò més interessant, malgrat les contínues injustícies que transpira la història. A la fi, d'haver lloc per a l'esperança, la transformació dels tresors materials en un tresor de benestar. Generalment, la salut és la gran maltractada durant la nostra vida, com els indígenes d'aquesta història, fins que quan la perdem hi valem la seva importància. En definitiva, l'enveja mai és una bona companya i les seves dones poden i deuen superar la invisibilitat
com aquesta assaborenca del conte. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat.